millor, així que he pensat en donar-vos uns consells ràpids per editar a Lightroom. Són 3 trucs super senzills que us ajudaran a editar millor. Endavant! Ara amb les actualitzacions de 2022 ens han afegit unes quantes noves eines. El slider de presets. Amb aquest nou slider podreu modificar la intensitat de les vostres presets favorits. Per exemple, jo faig servir en aquesta foto el meu d'Android i puc pujar o baixar la intensitat del revelat que vaig fer per aquest set de fotos. Amb aquest nou slider de presets us podreu estalviar moltes hores d'edició de fotos. Aplicar màscares de subjecte i cel a l'edició per lots. Escolliu una fotografia on tingueu el subjecte bastant fosc. Aneu al panell d'ajustaments preestablerts a l'esquerra. Obriu i apliqueu una màscara de subjecte o cel des dels ajustaments preestablerts de l'usuari si en teniu algun. Si no en teniu, també podeu utilitzar els ajustaments preestablerts adaptatius per subjecte i cel. Un cop escollit el filtre, podeu augmentar o disminuir la intensitat del mateix. Quan ja ho teniu, doneu-li al botó de copiar. Confirmeu que teniu la màscara seleccionada i copieu. Ara ja podeu seleccionar les altres fotos que voleu aplicar al mateix filtre per al subjecte i veureu com us copia els mateixos ajustaments. I ja està, amb això ja tindreu totes les fotos amb el mateix tipus d'ajustament en un sol clic. Invertir la màscara de subjecte. Escolliu una foto on tingueu la diferència entre el subjecte i el cel ben marcat. Seleccioneu el subjecte. Editeu les llums i les ombres per apropar-vos més a l'estat del cel. Un cop ho tingueu editat, seleccioneu el botó d'Invertir i veureu com l'estat de les llums i les ombres generals de la foto s'apropa més a la realitat. També podeu duplicar la màscara de subjecte i fer una màscara nova, invertir-la i així tindreu tant el subjecte com el cel per separat i podreu editar-los millor. Aquests 3 consells són part de les actualitzacions que han fet per Lightroom aquest 2022. Ja sé que he anat una mica tard en explicar-vos-ho, però ha estat un any complicat. Així que si voleu més consells, més vídeos de fotografia o més vídeos de com editar les vostres fotografies, deixeu-me un comentari explicant el que us sembla. Espero anar pujant vídeos més a sovint, si pot ser. Així que ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!